Vespre, Twitchers de Catalunya. Ja som aquí. Ja tenim president i flamant govern paritari. Ja era hora. El país ja els estava enviant a tots a fregir espàrrecs. Aquesta investidura dona aire a l'independentisme, dona aire al diàleg i també a tot el país, que requereix un govern que afronti les urgències amb un horitzó més o menys consolidat. És la primera vegada en 42 anys que Esquerra Republicana, el partit més represaliat de la història del nostre país, podrà ostentar la màxima responsabilitat del govern de la Generalitat. Una alta magistratura que va implantar-se sota el mandat de Francesc Macià l'any 31. Serà de les poques vegades, en democràcia, en les que hi haurà hagut un canvi tan veritablement remarcable al capdavant d'una institució tan rellevant. Es passarà d'una presidència a mans de l'establishment sociovergent que s'havia repartit el poder durant molts anys a les d'un partit antisistema, sense l'estètica i sí en els fets. Esquerra és un partit que no fou legalitzat fins passades les primeres eleccions. Va votar contra la Constitució del 78 i va demanar el no a un estatut que no era bo, com ja s'ha vist amb el temps. I ho va fer contra un sistema que conspirava per apaivagar veus dissidents. El 14 de febrer va donar als republicans l'avantatge. Les urnes van avalar el seu particular sit and talk en forma d'estratègia dialogada amb el govern del PSOE i Unides Podemos. Aquest acord, doncs, ha de servir per explorar amb cert aire també aquesta via. No serà fàcil, doncs hem passat del soroll de sabres al de les masses dels jutges. Sembla que Esquerra volien que fos més compartida i no en van deien la via àmplia. Alguns sempre diuen que Esquerra se sotmet a la postconvergència. Els mateixos que s'autoexclouen de governar el país i malden per fer-ho amb el PSC. El que és segur és que uns només van perdent llençols a cada bugada i a poc van desdibuixant-se cada dia més. D'altres, en canvi, i després de 87 anys, recuperaran la presidència del país per mandat democràtic. Esperem que sàpiguen aprofitar aquesta oportunitat, doncs pot ser l'última a l'anada d'aire abans que l'ombra allargada de les eleccions de Madrid acabi per enfosquir-ho tot. Ara és l'hora, segadores. En tot cas, conxerxem-nos per parlar de tot abans que ens tanquin el xiringuito, sense censura, sense pors. Benvinguts a Conxerxats.